Avui estem fent un divendres amb la Teresa Forcades i volem començar pel que ara mateix l'ocupa més hores. Hi ha hagut tot un rebombori entre el públic, ja l'hem tornat a calmar, molt bé. Deia que parlarem amb la Teresa Forcades i volem començar per el procés constituent. Ja fa uns mesos que està caminant, però jo m'agradaria ara que ens poguessis resumir d'una manera fàcil per la gent que ens està veient què és això del procés constituent. Aquí hi ha gent que de vegades diuen, mireu, a Catalunya ara tenim com una tot un seguit de gent que tenen ganes de decidir sobre si el país territorialment ha de ser un país unit a la resta de l'estat espanyol o ha de ser un estat propi. Això és obvi, que hi ha gent que vol decidir això. Sí. Llavors hi ha altres persones que diuen, i llavors hi ha tot un altre seguit de gent que no només volem decidir sobre això, sinó que també volem decidir sobre quin tipus de país volem, sobretot en el tema de la justícia social. La meva impressió és que això no és veritat, que no és veritat, que a Catalunya hi ha una gent que només volen decidir sobre el territori i uns altres que volem decidir sobre tot. Jo crec que tothom que vol un país independent vol decidir sobre tot. A mi no se m'acut que hi hagi algú que digui, no, mira, jo només vull saber on posem la frontera i després ja la resta no m'importa. El problema o el punt és en quins tempos s'ha de fer això. Hi ha persones que diuen, primer decidim sobre si som estat independent o no, i després parlarem del model de país. I n'hi ha uns altres, i aquests seríem els del procés constituent, que diem, clar, si això fos tan fàcil, potser jo també seria d'aquests. Si posar la frontera fos un plis-plas, potser sí que primer la posem i després ja parlarem. Però clar, per posar la línia de la frontera, per dir si ets un estat propi o no, tu necessites una estratègia política. Tu necessites buscar aliances. Si vas a buscar aliances a nivell europeu i dius, mira, és que jo tinc interès en treballar per l'estat propi, diran, oh, i l'estat propi pagarà el deute? I tu ho has de contestar, això. I si ja dius que sí, en nom d'aquest estat futur, doncs això a mi i a molta altra gent ens sembla que és hipotecar les vides de la gent concreta i malmenar un somni, que és el somni de tenir un país on es pugui viure millor. Molt bé, aquesta és la idea que us mou a tu i a l'Arcadi Oliveres i a molta altra gent a tirar endavant aquest procés constituent. Però això s'ha d'acabar transformant d'alguna manera o altra en algun moment en alguna formació política, o en algun tipus de forma política. O sigui, que és una eina que la veiem política, això està clar, ho hem dit des del principi, però que això encara no és el moment ara. Per què? Perquè no és una eina política que pugui néixer del no-res. No és una eina política que pugui néixer des de dalt, perquè no hi ha cap poder darrere nostre, ni mediàtic, ni econòmic, ni de cap tipus. I, per tant, què vol dir que neixi des de baix, home? Doncs vol dir que primer s'ha de crear el que se'n diu l'arrelament al territori. Per això, abans t'he sentit dir que havíem fet un munt d'assemblees. Sí, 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 sí. Ara crec que ja n'hi ha més de 100 organitzades a tot el territori, però Catalunya té més de 900 pobles, o sigui que tenim molta feina encara. Arrelar el territori. I no només és això, no és només dir hi ha assemblees locals per tot Catalunya, que això estaria molt bé, sinó que fan aquestes assemblees locals. Per mi, el punt més important d'aquestes assemblees locals és que siguin, com fins ara han estat, que siguin i es mantinguin diverses. És a dir, jo no m'imagino que aquestes assemblees locals puguin ser, diríem, d'un sol color. Per què? Perquè el procés aquest que hem engegat amb l'Arcadi té voluntat majoritària. I voluntat majoritària vol dir que parteix, i abans la pregunta que em feies, de percebre que en aquest país concret ja hi ha ara una majoria social que anhela i està disposada a treballar per un canvi de model. I per això en diem un projecte rupturista. És a dir, que no és continuar amb les mateixes polítiques que ara, i per això quan jo faig aquesta crítica amb tres punts al capitalisme, és una crítica no a una conjuntura o una corrupció. Hi ha molta gent que parla dels polítics corruptes i diuen, clar, és que aquest és el problema. I és veritat que n'hi ha, jo crec que n'hi ha, i si no n'hi haguessin, aniríem millor. Però el procés constituent, el marc en què se situa, no és dir, va, a veure com fem fora els corruptes i aconseguim que hi hagi uns polítics que no ho siguin, sinó que diem, és que ni que tinguéssim polítics honrats, ni que tots els polítics ho fossin, el marc en què ens movem permet coses que són contràries al benestar general. Jo, si tenim temps, posaria un exemple d'això. Sí, home, no sé si... Penso que és un exemple molt clar i que més s'entén què hi faig jo al mig d'aquest procés, perquè molta gent coneix que jo l'any 2009 vaig parlar de la grip A, i que vaig dir que hi havia una pandèmia, que s'havia... Vas donar a conèixer. Sí, que s'havia alarmat a la població i que jo personalment pensava que no hi havia base científica, i després això s'ha demostrat que era el cas. Però ara em posaré en la tesitura d'imaginar els que sí que creien que hi havia base científica, com era l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, deien, és una situació molt dramàtica, poden morir milions de persones. I al mateix temps que deien això, van donar la patent de la vacuna a 4 laboratoris. Això és el que vull dir. Penso que amb aquest exemple s'entén clar. Si tenim un sistema que permet que en una alarma sanitària mundial els interessos comercials de 4 companyies passin per davant de la capacitat de viure o de morir de milions de persones, jo un sistema així no el vull.
Què diries, Tres, a la gent que diu que aquesta és una plataforma utòpica i si encaren d'una manera escèptica perquè creuen que canviar el sistema és inviable i no està al nostre abast? Clar, jo aquí recordaria que, doncs, per exemple, si ara fem un salt a la història i anem a l'època dels grans imperis, la gent dels grans imperis, l'imperi egipci, l'imperi romà, eren gent intel·ligent, tenim un Sèneca i un Ciceró i tenim tots uns pensadors doncs, grecs i també egipcis que doncs, no estan per sota dels pensadors actuals. Però eren persones que creien que l'emperador no es podia tocar. Que si tocaven l'emperador hi hauria un cataclisme. Bé, doncs nosaltres no som d'aquella època, jo crec que ara ningú creu que el Rajoy o el Mas siguin Déu, com es creia en aquella època, però ens hem de preguntar quin és aquell element ideològic o de pensament que a nosaltres ens fa por tocar-lo, que ens sembla que no es pot tocar. No que no volem, jo si la gent no vol tocar-ho, jo estic aquí intentant, amb l'Arcadi, que tothom s'animi per canviar el sistema. Si la gent no vol, doncs tornarem a casa perquè som democràtics i som pacífics, no? Però el primer que ens estem trobant és exactament aquesta pregunta que ara tu ens feies, que és, però vols dir que es pot? La gent ens diu, sí que volem, però es pot? Clar. I per tant, la nostra primera feina doncs, és trobar referents i trobar exemples. Per exemple, a Islàndia, els hi van dir, Troika Europea, Unió Europea, heu de fer retallades. I les heu de fer. I el seu govern va dir, les farem. I el seu poble va dir, no. Això és la diferència aquí. Aquí també ha estat Europa que ha dit, heu de fer retallades. I el nostre govern, el govern espanyol, ha dit, sí. I el poble ha dit, no ens agradaria, però no hem dit un no, com han dit a Islàndia. A Islàndia els van espantar dient que tindrien la crisi pitjor de la seva història, que no se'n sortirien, i no l'han tinguda. Ara, aquesta setmana, llegia un article del professor Vicenç Navarro que deia que a Islàndia no hi ha hagut afectació a la salut de les persones malgrat la crisi. I, en canvi, a l'estat espanyol sí. Hi ha un article d'aquesta setmana del British Medical Journal que diu que per cada 80 euros de retallada que afecta la persona concreta, o sigui, per cada 80 euros que s'ha encarit tot el que són les prestacions socials per persona, ha augmentat un 1% la mortalitat. Això és un llibre publicat ara que es diu L'austeritat mata. Jo tot això ho entenc, o sigui, i crec que és... Ho estic dient així una mica ràpid, però penso que s'entén, no? És molt interessant. El que em pregunto és com continua això. O sigui, vosaltres, per exemple, ara hem vist algunes imatges de quan feu aquestes assemblees, que són normalment multitudinàries. Sí, hi ha molta gent que té ganes d'escoltar això que expliqueu. Però un cop vosaltres marxeu, allà queda una assemblea no? que continua treballant per això. Sí. És viable aquesta manera de funcionar? Tenim dos reptes ara, no? Amb això del procés constituent, amb l'Arcadi diem que fins a l'11 de setembre estem encara en la fase de si qualla o no qualla. I jo crec que és veritat, no? Per tant, ara estem encara en una fase d'expansió, jo estic molt contenta de com està anant, però fins, diguéssim, aquesta data del setembre no direm, doncs sí, ha quallat. I llavors, si ha quallat, els dos reptes que tenim per poder dir que ha quallat seran, per una banda, el repte organitzatiu, és a dir, com ens organitzem. Clar, no volem fer un partit polític, això ho hem dit molt clar. Que després hi hagi aquesta voluntat d'anar a unes eleccions, ens sembla obvi, perquè si vols canviar el sistema, o bé ho fas d'una manera no democràtica, o bé d'una manera democràtica. I si vas a eleccions, doncs això se'n diu doncs, presentar una candidatura. Però que quedi molt clar que ni l'Arcadi ni jo no hi anirem, en aquesta candidatura, i que la voluntat de la candidatura no és perpetuar-se en el poder, que simplement ser un instrument polític per fer un canvi que no és broma, jo ho dic així com si res, no? Un canvi de sistema, un canvi en contra del capitalisme. Això és possible, ho han fet altres països, però no és un plis-plas. Per tant, ho hem de fer molt ben fet. Llavors, i el nostre repte ara és organitzatiu. I tu dius, l'Arcadi i jo, hi haurà un moment en què això ho passarem en mans d'algú altre. O no ben bé, sinó que ara ja està passant. O sigui, ja és un moviment ara, com tu dius, que aquí es fa un acte de presentació en el qual no a tots hi anem l'Arcadi i jo, i un cop nosaltres ja no hi som, allà hi ha una assemblea que funciona. I ara tenim, ara a Barcelona, hi ha com dues dates, que són el dia 7 i el dia 14 de juliol, que són per una cosa que en diem el grup promotor, que primer érem 7, després vam ser 100, i ara serem 150 o 200 persones que ens trobarem el dia 7. I precisament farem una metodologia de diàlegs múltiples per parlar del tema organitzatiu. O sigui, dir com ens hem d'organitzar, com ho hem de fer. Tenim clar que no volem ser un procés piramidal, ni personalista, ni això. Bé, doncs, com ho fem? I això jo crec que ha de sortir des de baix. I que... Sí, ja és difícil. Amb 150, la segona convocatòria, en sereu 1.000. Sí, llavors el dia 14 de juliol serem 1.000 persones, esperem ser 1.000 persones, però no és una convocatòria oberta que tothom pugui dir, ah, doncs jo m'hi apunto, perquè encara que 1.000 semblen moltes, ara ja n'hi ha moltes més mobilitzades en el territori. Llavors hem de com fer una mica d'organització perquè no ens trobem en un lloc que hi cabem 1.000, que en són 3.000. No heu fet presentació a Barcelona. Ara estem veient una imatge de Tarragona.
perquè aquell dia va ser multitudinari, 1.800 persones... No n'hi va haver 1.800. Jo crec que el Camp de Mart hi ha capacitat per 1.800 i que vam omplir una miqueta més de la meitat, que ja és molt... I a Barcelona? I a Barcelona està previst, i això és una primícia que us puc donar, perquè em sembla que no ho hem dit així públicament. A Barcelona s'han fet alguns actes a Barcelona, però no ni amb l'Arcadi ni amb mi, ni tampoc com de tot Barcelona, sinó en diferents districtes. Hi ha un acte previst a Barcelona que seria el 12 d'octubre. 12 d'octubre és el dia de la Hispanitat? És l'endemà. És l'endemà? És un diumenge. No, el 12 d'octubre, però això sí que és el dia de l'Hispanitat. El dia 13. El dia 13. Perdona, he dit el 12, el 13. El 13, El 13, el 13 d'octubre, que és diumenge. Val, doncs sí, el 13. L'endemà. Home, no estaria malament haver-ho fet coincidir, però no. Home, amb l'èxit que teniu quan aneu pel poble, si a Barcelona pot venir molta gent, ho haureu de fer en un lloc que sigui gros, això. Sí, la idea és poder-ho fer a Plaça Catalunya o amb un espai obert que, saps, pugui venir tota la gent que vulgui. Plaça Catalunya? Per exemple. Molt bé. No? Jo ja, des d'aquí, doncs ja, que tothom que vulgui guardar-se l'agenda, aquesta convocatòria pel 13 d'octubre, 13, no el 12, per poder fer aquest acte de consolidació del procés. Molt bé. I tota aquesta agenda la vas portant, vivint i traslladant-te, i en el futur també, vivint al monestir de Sant Benet, sí, a Montserrat, clar, com sempre. Clar, una cosa hem dit, que aquest procés no volem que sigui, no tindria cap sentit per la natura del procés, que fos de tipus personalista, i per tant no ho serà. Però una altra cosa és que, clar, les cares visibles, com hem sigut l'Arcadi i jo, doncs sí que hi ha molta pressió. I en el meu cas, com que jo he vist també en comunitat, aquí doncs hi ha una pressió que a mi em preocupava una mica, perquè pensava, per exemple, jo no tinc mòbil, no? Llavors, el fet que no en tingui fa que, en aquest sentit, estic tranquil·la, perquè no em pot trucar ningú. Però hi ha moltes germanes de comunitat que en tenen. Llavors algú diu, és que jo sóc la cosina d'algú que coneix amb una germana que està al monestir de la Teresa. I llavors truquen a aquesta germana i dir, que podem parlar amb la Teresa? I un dia no passa res, o una vegada. Però si això es repeteix molt, hi ha una pressió. Tu estàs tranquil·la, però el teu entorn no tant. Llavors jo pensava tant pel meu entorn immediat, que és la meva comunitat, i que sort en tinc del suport que em donen, però clar, una cosa és sort que en tinc i una altra és no donar-me'n que això genera una tensió. Com per aquesta pressió de correus o de demanda sobre mi, doncs jo pensava, home, de cara a un curs que ve, on això del procés anirà tirant endavant, hauria de trobar com una manera de poder-me mantenir activa en el procés i participant-hi fins amb tot el que calgui, però al mateix temps evitar aquesta pressió tan forta. I mentre m'ho pensava, em va arribar una proposta, i per tant ara us dono una altra primícia. Caram! Una primícia de la tarda. I aquesta és que jo he rebut una invitació per part de la Universitat Humboldt de Berlín per poder anar a fer classes a la Facultat de Teologia durant el curs que ve. Per tant, jo el curs que ve, en lloc d'estar vivint al meu monestir, com és l'habitual, estaré residint a Berlín, on ja hi vaig fer el postdoctorat. I durant aquest temps el que faré és fer classes, i ja està previst que vingui un cop al mes almenys, o dos, o els que facin falta. Ara posava l'exemple d'un dels monjos de Montserrat, el Jordi Agustí Piqué, que és el que és organista de Montserrat, però que li han donat un càrrec a Roma quan ja ell tenia compromès unes classes a la Facultat de Teologia de Catalunya. I ell cada dimecres, ell ho ha fet pitjor, perquè ho ha fet cada setmana, havia agafat l'avió i venir a fer classes aquí i tornar a marxar. Jo no espero venir cada dimecres, però sí que he demanat a la Universitat de Berlín que em concentressin l'ensenyament en dimecres i dijous, de manera que jo pugui venir i pugui venir a fer els actes públics o fins i tot mediàtics que faci falta per acompanyar el procés. Que ningú pateixi el que s'ha posat en tot aquest procés pensant ara ens deixa, no. Viuràs a Berlín, però continuaràs involucrada absolutament en el procés. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Molt bé. No sé si no vas anar al concert, em sembla, de dissabte al Camp Nou. Molt bé. Però n'has sentit a parlar i has vist... En fi, no sé si et sembla interessant. Era un concert plantejat en favor del dret a decidir, però sí que al llarg del concert vam veure molts moments en el que es parlava una mica d'això que estàs dient tu, també. Per exemple, un cas molt clar. Lídia Pujol va cantar País Petit, però abans va dir paraules com aquestes. Estic aquí per cantar pel dret a decidir, per la independència i també per les retallades. Perquè volem una Catalunya independent que no pagui un deute que no hem contret nosaltres i que empenyi durant generacions a aquest país. Tenim aquesta responsabilitat i
serà aquesta, i només aquesta, la nostra llibertat. I llavors aquí vull demanar-vos una comença cosa. La, començava la cançó, que va ser preciosa, la versió que va fer del País Petit, la Lídia Pujol. Això és una mica el que estàvem parlant ara, no? És exactament el que estàvem parlant ara, i la Lídia Pujol, de fet, crec que ja és conegut, que està implicada en el procés, i jo estic molt contenta que ho estigui, perquè, doncs, com deia, no? Aquesta voluntat del procés és el més ampli possible. Jo hi hauria dos comentaris, si puc, no? En relació amb això del deute, que em semblen molt importants, i si puc els faré de pressa, però... Sí, sí. El primer seria, hi ha molta gent que diu, home, això de les retallades està bé perquè aquí hi havia un excés de dèficit de despesa pública. I per tant, doncs està molt bé que hi hagi un ús públic dels diners, però el que no està bé és que hi hagi un excés. Doncs mira, jo, altre cop citant el professor Vicenç Navarro, perquè ell també forma part del procés i he llegit uns articles que ha escrit aquesta setmana, i la dada concreta que ell dona és com estava en l'any 2007, per tant, abans de la crisi, Catalunya i l'estat espanyol respecte a Suècia en el que és la despesa pública. Doncs estava molt per sota, la despesa pública de Suècia, 29% del producte interior brut, i la despesa catalana per sota del 20%. Mm-hmm. Per tant, si fos el problema que teníem massa despesa pública, perquè no té crisi Suècia? És una pregunta òbvia, no? Però no seria el problema. No només és això, sinó que, per exemple, quantes persones en l'economia sueca, que sempre la posem de referent com una cosa bona, no? Quantes persones a l'economia sueca treballen en el sector públic, comparat amb les que treballaven a l'estat espanyol? Doncs a l'economia sueca, una de cada quatre. Clar, segons alguns discursos demagògics més aviat que se senten aquí, això és la ruïna d'un país, doncs no, només no és la ruïna, sinó que sembla que això que ens està passant aquí de la crisi no els hi està passant. I tenen una de cada quatre persones treballant en el sector públic, o sigui, funcionaris, per dir-ho clar, i aquí una de cada 10. Per tant, això jo crec que és una dada molt important. Això és la primera. I la segona, quan la Lídia parla del tema de la llibertat lligat al tema del deute, clar, jo aquí el que veig és que, sense adonar-nos-en, i m'agradaria que fos conscient, perquè, clar, si no ho volem, puguem marxar-ne quan abans millor, hem entrat en el sud d'Europa, no només a l'estat espanyol, no només a Catalunya, en una dinàmica neocolonial respecte al nord d'Europa. I amb això què vull dir? Molta gent dels que estan aquí i ens escolten, potser en els anys 80 van participar a moltes campanyes que es van fer dient que els països del Tercer Món tenen un deute extern que és odiós. I que és odiós per què? Primer, perquè els van contreure aquest deute governants que van agafar els diners en nom del poble, però no els van repartir en el poble, o revertir en el poble, sinó que van fer un xalet a Miami o que van fer altres coses. Això és el primer. Però, a més, és que aquests deutes estaven lligats a uns interessos variables que feien que un tant per cent cada vegada més elevat del producte interior brut fos destinat a cobrir el deute, però no arribés a cobrir el deute, sinó només part dels interessos, amb la qual cosa el deute anava creixent. Això és una explicació llarga, però penso que molta gent ho coneix. Sí. Doncs bé, què han fet els països llatinoamericans? Per exemple, Ecuador, de Rafael Correa, han fet una auditoria ciutadana del deute. No han dit, nosaltres som molt espavilats i, per tant, volem ser responsables i no pagar el que ens toca. No, no, han dit, nosaltres pagarem el que ens toca, però primer estudiarem aquest deute. L'han estudiat i han vist que hi havia el percentatge més elevat del deute era qualificava com a deute odiós. Per tant, un deute que el poble, segons dret internacional, no l'ha de pagar. Aquests se l'han tret de sobre i ara doncs, els ha quedat la quantitat que s'hi poden pagar. Nosaltres ara estem, jo crec, en aquesta situació. Podem fer això, nosaltres? Clar, és el que hem de fer. Una auditoria ciutadana per veure el que ens correspongui pagar, nosaltres pagarem. Però el que no ens correspongui pagar, el que no ha revertit en beneficis per la població, el que era deute privat, per exemple, en el deute de l'estat espanyol, abans del famós rescat, hi havia un 81% que era privat. I privat no vol dir de petites famílies, vol dir de grans corporacions, la majoria financeres. Doncs aquesta part s'ha de fer una auditoria i si realment es confirma que els seus dirigents o els seus directius han tingut uns bonus i uns accessos i uns beneficis, com per exemple jo demà, amb l'Arcadi Oliveres, també aprofito a dir, això ja és la tercera primícia, no, això no és una primícia, però que demà amb l'Arcadi Oliveres a les 3:15, o sigui a un quart de 4 de la tarda, també convoco tothom que vulgui a venir aquí al Portal de l'Àngel, que hi haurà una assemblea oberta de la Maria Blava, no, dels treballadors de la Telefònica, sobretot en contra de les polítiques de l'empresa. Per què? I per què ho comparo ara? Perquè la Telefònica és una empresa que ha tingut beneficis. Per tant, perquè ha de reduir la plantilla. Però és que, a més, no està reduint la plantilla. El que està fent és traient els treballadors veterans i agafant persones interines, amb un règim de contractació molt més desfavorable. Per tant, això, des d'un punt de vista també que s'entengui, què vull dir quan dic jo no vull un sistema capitalista, és perquè a mi em diuen que amb un sistema capitalista això es pot fer. Doncs si això es pot fer, jo vull un sistema que això no es pugui fer, perquè això torna a ser, és el mateix, però ho torno a dir, que la llei, que sempre existeix i sempre reguli,
en benefici d'uns interessos particulars en contra d'unes necessitats majoritàries. No, però això és ben bé que això que deies abans, que has de fer un xip pensant que és com el Ferran Adrià va dir un dia. Uh-huh. Per què l'escudella o la sopa ha de ser líquida? Uh-huh. Pot ser sòlida. Uh-huh. I va buscar la manera de fer-la sòlida, no? Nosaltres... Ara m'has desconcertat una mica amb aquest exemple. No, però vull dir, en el sentit de canviar el cap, perquè la sopa sempre ha sigut líquida, i dius, home, doncs hi ha la capacitat de canviar el cap. No, en aquest sentit estic completament d'acord. I per tant es pot canviar. Però ara, per exemple, Bankia, el rescat de Bankia, no? Que van anar-hi molts milions d'euros que vam posar entre tots. Aquests diners se'ls deuen a algú. Si ara diem, hem de canviar el xip dient, no cal que els tornem aquests diners, no cal que els hi tornem aquests diners a qui ens els ha deixat. Clar, perquè aquí, primer, el mecanisme del deute és aquest mecanisme basat en l'interès. O sigui, el que fa que el deute sigui, com deia la Lídia abans del concert, una cosa que no ens la traurem de sobre i que no podem imaginar una llibertat futura sense arreglar aquest tema, com els ha passat al País del Tercer Món, és perquè tu tens una sèrie d'obligacions que tenen a veure amb aquest sistema que fa guanyar interessos a partir d'una crisi, i ara et posaré un exemple ben fàcil. Aquest rescat, en lloc de anar directament del Banc Central Europeu al govern espanyol, els diners que fossin necessaris, no ho van fer així. Va passar per unes entitats financeres intermitges, però amb una diferència, que quan els diners del Banc Central Europeu, que són els que els diferents estats han ajudat a que existessin, com aquesta bossa, perquè després rescati els països si ho necessiten. Doncs aquests diners passen a una entitat financera intermitja amb un interès de l'1%. I quan l'entitat financera intermitja passa o dona aquests diners a l'estat espanyol, l'interès és del 6 o del 7%. Això què vol dir? Que per què permets tu interès amb uns diners que venen a rescatar una situació social d'emergència? Això què vol dir? Per què ha de fer algun negoci amb això? Per què hi ha d'haver algú que s'enriqueixi amb això? Llavors, si tu qüestiones això, tu pots fer una avaluació que separi tot el que sigui el guany il·legítim, que clar, el declararàs tu il·legítim, perquè serà un guany fet sobre la misèria de la gent. Per tant, acabem amb les hipoteques, per exemple. Clar, o sigui, perquè aquest sistema... Perquè la gran cruixa dels interessos de les hipoteques... Amb la hipoteca, igualment, s'ha de fer un estudi, perquè no és el mateix, tots els casos no són igual, i aquí, doncs, la PA, no, la plataforma d'afectats per la hipoteca, jo crec que això ens ho han explicat molt bé i ho tenen molt ben estudiat, que no es tracta de fer una irresponsabilitat i una cosa inviable, és perfectament viable, altres països ho han fet i només es necessita, què? Voluntat política. Per això els... No? Sí que es pot, però no volen. No? Doncs jo crec que aquest eslògan és adequat. Hem de canviar nosaltres, ens ho hem de creure nosaltres i fer-ho creure en els que manen. Jo crec que sí, i per això no, en el procés constituent hi ha com quatre punts, que si els puc dir també breument. Sí. El primer, quatre punts, què vull dir? Són quatre punts que, segons entenc jo, si no es compleixen, aquest procés no tirarà endavant. I si es compleixen, per més que pugui semblar difícil, jo crec que arribarem a bon port. I aquests quatre punts són, el primer, la recuperació de la subjectivitat política. I això és el punt que ara deies, no? Si nosaltres pensem, oh, mira que bé, la Teresa i l'Arcadi, ara ens ho arreglaran, això, malament. Perquè això, la Teresa i l'Arcadi no ho arreglaran, ni cap lideratge no ho pot arreglar, si no és un lideratge que sigui d'empoderament, que es diu, no? Que vol dir que et digui, això ets tu, i sense tu això no ho podrem fer. Nosaltres anem als pobles i diem, mireu, aquí, en aquest poble, si no ho feu vosaltres, això no ho farà ningú, perquè nosaltres només venim avui a presentar-ho. No? Per tant, el primer és l'empoderament, i és aquest d'obrir els ulls, no a una cosa nova, que dius, per primera vegada a la història, el subjecte polític serà el des de baix. No, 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 això no és nou. Tu mires la història i digue'm, si et trobes algun procés polític d'increment dels drets i les llibertats, que el subjecte polític hagi estat algú altre que el de baix. Jo no en trobaré cap, començant, no, pels negres nord-americans, quan van dir prou, no ho van dir des de dalt. La senyora Rosa Parks no era cap primera ministra d'enlloc, no, i va començar. Gandhi, quan va començar, tampoc no era pas el primer ministre. Ni... Per tant, això és una realitat que ja ha passat a la història. No? Vull dir que ha passat a la història en el sentit no que ja no està de moda, sinó que ja ha passat abans, que és real, no és utòpica, és real. Això és el primer punt. El segon punt és el de la diversitat. La diversitat, per mi, és fonamental perquè no es tracta de dir... En el procés constituent arriba gent de moltes sensibilitats polítiques diferents, de molts entorns diferents, i nosaltres comencem un procés en el qual, mica en mica, anirem convergint tots cap a una mateixa manera de pensar. Estic completament en contra del pensament únic, la meva societat ideal, no me l'imagino com amb tothom pensant igual, i me'n recordo d'una cosa que em va dir l'abadessa quan vaig entrar al monestir, que jo li vaig dir, mira, del temps aquest d'apostolantat, jo crec que... el que n'espero és que m'aniré acostumant a la manera de fer del monestir i els costums de la casa. I ell em va dir, ai, em sap greu, o una cosa així. Vaig pensar, però quina cosa, no? I llavors m'ho va aclarir i em va dir, ja ho entenc, que tu vols dir, que et vols adaptar. Però saps què passa? Que és que jo tinc un somni per a la nostra comunitat. I aquest somni és que nosaltres, si actuem tal com Déu ens demana que actuem, que vol dir respectant la individualitat de cada persona i la seva originalitat, cada vegada més hauríem de ser, no cada vegada més iguals, cada vegada més diferents. Però això sí,
treballant juntes. I això el Gerard Quintana, que també ens ha fet un vídeo com la Lídia de suport en el procés, jo crec que ho expressa de la manera més senzilla i més clara, que diu, podem pensar diferents, però hem de pensar junts. I, per tant, el procés constituent es basa en la diversitat. I no comença divers per acabar tots igual, marcant el pas, sinó que comença divers i, si ho fem bé, acabarem encara amb més idees que amb les que hem començat. Però això sí, actuant junts, perquè quan sigui el moment de canviar el sistema hem de fer-ho conjuntament. No? El tercer punt, i no m'allargo, però el tercer és l'urgència. Les dades que jo sé són de l'INSOCAT, que és Indicadors Socials de Catalunya, de l'any del gener del 2013. I a Catalunya, en aquest moment, hi ha un 30% de pobresa. I dintre d'aquest 30% de pobresa hi ha un 12% de misèria. Les dades, també, molt ràpidament, i jo ja sé que hi ha gent que quan parlo de Venezuela no els agrada gaire, quan parlo de Hugo Chávez, però em penso que s'entendrà perquè faig aquesta comparació, que per molts pot ser novedosa. L'any 98, 1998, quan va començar aquest procés que en diem, no, de revolució bolivariana a Venezuela, tenien un índex de pobresa més del 60%. Clar, això no es pot comparar amb aquest 30% que tenim aquí. Però és que ara, a Venezuela tenen un índex de pobresa que és del 24%, i nosaltres tenim un 30%. Això val la pena tenir-ho en compte. I la misèria, quan van començar tenien més d'un 28%, i ara tenen un 7%, i nosaltres tenim un 12%. O sigui, això, jo quan ho vaig llegir em vaig quedar, i això són dades oficials, no? Dius, què m'estàs dient? Que nosaltres tenim a Catalunya avui més pobresa que un país del tercer món, que és com ho diem, i mirem per sobre l'espatlla. Doncs per això ho poso sobre la taula, no? Per dir que això, quan parlem de si és possible o no, imagina't, si un país, amb totes les dificultats, jo no vull posar-lo de model de res ni dir que hem de copiar ningú, això ho hem de fer a la catalana aquí. Però què és possible per molta gent canviar el seu panorama de vida, de mort a vida, perquè aquests autors que us he dit, l'austeritat mata, això són uns sociòlegs britànics, no?, que han publicat en aquesta revista, dient que hi ha conseqüències directes sobre la salut de les persones a causa de les retallades. I l'últim punt? El quart. Subjectivitat política recuperada, diversitat potenciada, urgència sense precipitació, però això és procés constituent, no és per d'aquí 10 anys, és per l'any que ve tampoc, però potser doncs, per d'aquí 3 anys sí. I l'últim punt de tots és el que jo el titulo, farem la revolució i després la tornarem a fer. I aquí doncs, la gent espavilada dirà, doncs ja m'espero a la segona volta, no? Perquè si la fareu i l'heu de tornar a fer, deu ser que la primera vegada no us sortirà gaire bé. I no, el motiu pel qual la tornarem a fer no és perquè la primera vegada no ens hagi sortit bé, sinó perquè la idea és, ara estàvem a la passivitat política, perquè encara que tinguem democràcia, o ho diguem així, anar a votar cada 4 anys doncs és passivitat política, no hi ha institucions de participació ciutadana. Molt bé, ara com que hi ha hagut una cosa extraordinària de crisi, ens activem políticament, anem a les assemblees, al procés constituent o d'on sigui, ens tornem actius políticament i quan ja ho tinguem això arregladet, tornarem a la passivitat política. Doncs no, aquesta frase, farem la revolució i la tornarem a fer, és per entendre que el que volem és activar-nos políticament i llavors autodotar-nos d'unes estructures que permetin que ens mantinguem actius políticament. Perquè jo entenc que en el procés constituent no som persones diferents de les de cap altra iniciativa política i que si entre tots no generem unes estructures, unes institucions que veritablement permetin la participació ciutadana, doncs la nostra iniciativa acabarà com totes. Teresa, és que ho tens molt clar. No, ho tens molt clar i està molt bé gràcies, perquè ajudes a pensar. Però, esclar, ara s'ha de pair tot això. Moltes de les coses, suposo que quan acabes de passar per una d'aquestes xerrades que feu, aquestes assemblees que feu, després la gent se'n va a casa i ha d'anar-ho absorbint, tot això. Avui ho hem fet a través de la televisió, també, i que a casa seva tothom faci el procés. Núria, no hem pogut parlar gaire, però és que és un plaer escoltar a la Teresa. Jo he començat a fer el procés. Teresa, moltes gràcies i molta sort. Molta sort a Berlín, també, en aquestes classes que faràs. Gràcies. Aquest per la Teresa Forcades.